Bé, aquest és un altre efecte mallar d'una paella que l'efecte mallar s'aconsegueix precisament per sota. És una paella socarrada, la gràcia està en que sigui molt baixeta i en canvi que quedi un socarrat. És una paella vegetal molt ràpida, molt fàcil i amb molts pocs elements. Per al brou de la paella necessitem una aigua mineral, que hi triturem polpa d'anyora i ceba. Una ceba sí que una altra vegada té l'efecte mallar, molt dorada, molt concentrada. Per tant, aquests elements de polpa d'anyora hidratada i la ceba molt enrossida, triturada amb l'aigua, disposem d'aquest brou. Un brou que ens donarà personalitat a aquesta paella vegetal. Per tant, comencem ja la paella. Tenim l'estri al foc. Sempre busquem materials innocus de sabor, però que ens ajudin a fer aquest rossejat. Començarem posant-hi una juliana de pebrot verd, finet, sense la pell, i una juliana de tirabec. Posarem i donarem aquest enrossit. De fet, a la paella, aquests efectes mallars que ja van caramelitzant durant totes les coccions seran els que després s'expressaran a la paella i principalment en aquest socarrat de fons. El temps és molt curtet, hi ha més temps després a la cocció del gra que a la preparació base. Deixarem enrossir un pelet, salarem amb prudència, posarem també un pèl de pebre. I com que aquestes parts tenen més aigua, hi tirarem ara porro i all tendre, que té un valor calòric molt més ràpid i se'ns cremaria més aviat. Per això li posem més tard. Tot és tallat molt finet, precisament és el que li dona aquesta rapidesa a aquesta paella. D'aquí un moment, que sigui això una mica més duradet, ja hi tirarem el tomàquet. Però el camí d'aquesta, fixa't que és molt més ràpid que les altres, sí, és molt més ràpid. Observem que aquest producte vegetal tallat tan primet es va aprimant perquè es va ja deshidratant i es va enrossint. Arribarem una mica més al límit, un pèl més, per posar-hi un toc de tomàquet. Un toc de tomàquet que, a banda de donar-hi color, també amb la humitat ens netejarà parts que ja s'han arribat a enrossir. Aquesta tomàquet és poca, serà una humitat a la paella, però també hem d'esperar que ens redueixi. Tornem a posar un pèl de sal, també amb prudència. M'agrada anar salant cada pas. Són com manies. Volem el brou calent, però no volem que ens redueixi perquè el tenim mesurat. El tomàquet ja veieu que està reduint. Bé, ara ja és el moment, ja amb aquest tomàquet reduït, de posar-hi un toc d'un xerès dolç, que una altra vegada ens netejarà i també ens hi aportarà un color fosc, que és el que volem aconseguir. I esperarem que aquesta mica de vi hi redueixi. És molt fàcil observar quan ha reduït perquè torna a aparèixer ja el so de l'oli. I ara sí que ja comença a sofregir. Ha desaparegut el líquid, torna a haver-hi l'oli amb les verdures i serà el moment de sofregir-hi l'arròs. L'arròs, que en aquest cas són 80 grams d'arròs, i posarem també dos brins de safrà torradets, i aquest arròs també l'hem de sofregir. Fixeu-vos que és molta paella per poc arròs, però naturalment perquè el que busquem és una quantitat molt i molt primeta per aconseguir aquest socarrat. Una altra vegada més sempre escoltarem aquests sons de sofregir l'arròs. L'arròs ja està trencant. I ara sí que incorporem aquest brou que era de l'anyora, de la ceba i de l'aigua mineral. És important aixecar la cocció, farem 4 minuts a una temperatura potent, posarem un puntet més de sal, i l'arròs sí que ja no el remenarem més. El que sí que farem
serà doncs, bellugar-lo per aconseguir que el gra realment ens quedi molt pla a la paella, molt ben repartit. Per tant, comencem i fem aquests 4 primers minuts a una potència tan alta. Llavors farem 4 minuts a una temperatura més baixa i llavors en farem 10 a una temperatura mínima. I ara el que seran els 10 finals a una temperatura mínima. Minuts, ho pararem, però n'hi posarem dos més, perquè ara toca apartar-la del foc, posar-hi un filet d'oli i esperar aquests 2 minuts perquè l'arròs sempre s'ha d'assentar. Ens avisa, Ens avisa, bé, doncs ara ja és el moment de veure si realment hem aconseguit aquest socarrat que buscàvem.